Restauració de les llengües estrangeres. Som una escola que parla en català, sabemos algo de castellano, and a bit of English. I com que sabem tres llengües, donem la benvinguda a tots vosaltres amb les nostres tres llengües. Benvinguts en aquesta jornada, bienvenidos, welcome to this special day. Ja no m'enroda més i sentiríem diferents llengües. Començarem amb els més menudets, els de P3 i P4, que em sembla que tenen unes paraules. Com esteu? Com estàs? Feliç dia. Feliç dia de la llengua. Que bon dia, que bon dia. Piccolino, sei
Feb, yes, this is. Yes. Akashok, hello, how are you? Together. Hi ha aproximadament unes 6.000 llengües. D'aquestes, un 32% es troben a l'Àfrica i a l'Àsia respectivament, un 18% a Oceania, un 15% a Amèrica i sol un 3% a Europa.
50% del total de les llengües estan en perill d'extinció. Es calcula que cada setmana desapareixen 2 llengües, generalment perquè les fan amb poca gent ja que estan concentrades en zones molt petites, són molt antigues o són molt difícils d'aprendre. Això és molt trist perquè si es perd una llengua es perd la seva cultura, una manera de sentir i una manera concreta de veure les coses. Molts de nosaltres ens pensàvem que la llengua més parlada al món és l'anglès, però això no és cert. En realitat ocupa el 3è lloc. Per darrere del xinès hi ha el castellà en primer i segon lloc i per davant de l'àrab en 4è lloc. Això és degut a diverses raons. El nombre d'habitants d'aquests països que també acostumen a ser grans en extensió i per un tema de poder econòmic. La major part d'habitants del planeta acostumen a ser bilingües, i l'Àfrica i l'Àsia acostumen a ser multilingües. Tota aquesta rica varietat lingüística s'ha de mantenir perquè sense les llengües no existiria la comunicació entre les persones i l'escola mai ha d'arrasar les llengües principals motors de l'estudi i l'aprenentatge de les nostres llengües. Bé, moltes gràcies, no recordem que les llengües són importants i hem de fer tantes com puguem per entendre-nos, per comunicar-nos i per ajudar-nos, no per distanciar-nos. Gràcies per tots, un fort aplaudiment per vosaltres.